tan de pressa com he pogut, però us garanteixo que m'he mirat des de l'any 7 a l'any, no 25, a l'any 28. I és una mina per fer el capítol del llibre, però d'això em vull escriure un article, perquè em sembla que surt un article i... Has de donar una mica de visibilitat a aquest Fernando Soldevilla. Perdó, m'has dit que estava penjat això? Tot, està a la Biblioteca Nacional d'Espanya. L'any 2018. Pots baixar tots els anys del 1895 al 1895. No, hi havia un parell de referències que m'he comptat per trobar-les. No, i les pots trobar i a més hi ha un cercador, és a dir, que et facilita molt la feina. Ara, jo m'he anat agafant gairebé tot el que parlen les mancomunitats de Prat de la Riba, de Can Bo no, perquè n'hi ha moltíssim, però el discurs és... No, el discurs és evident. Jo us ho podia explicar, però podíeu dir que ho llegeixo malament, però això llegia, vull dir, no... I clar, quan a més vaig trobar que l'individu, perquè clar, no hi ha cap treball que parli de Fernando Soldevilla, que l'individu tenia una trajectòria personal tan clara, era allò de dir, ostres, pots algú reivindicat des de, com a mínim, des de l'espanyolisme, el que tenen tan present, se'n recorda? No, l'únic que s'utilitza és l'Año Político, perquè és molt útil. L'Año Político, al ser un dossier, doncs, en lloc d'entrar a la premsa, que és molt més complicat, te n'en vas directament a l'Año Político i pots trobar molta informació, doncs, de la crisi del 98, de la Setmana Tràgica, del 17. Per tant, el Soldevilla se l'utilitza citant l'Año Político, però jo no he trobat cap treball que tingui, o sigui, centrat en el personatge de Fernando Soldevilla. No se'l reivindica explícitament, però moltes de les idees que hi ha encara són part del debat d'idees actual. De dir que el catalanisme és conservador, egoista, que va amb una pell de xai quan... Malgastador. Són discursos que ni es creen ni es destrueixen. Això no és intenció de Soldevilla, perquè el que fa ell és triar els articles que diuen això i posar-los una enganxa. Però és que a vegades no es pot ni controlar. Hi havia expressions com anti-espanyol, no són de l'article, ho posa ell. O quan... No pot més. I això de l'anti-Espanya és... És perillós usar això, perquè si està triat ja per aquest senyor, evidentment, quan sortia l'article no li agradava, no el posava. No, però per exemple, fa molta gràcia, quan buscava això, s'està discutint l'autonomia universitària. Quan li interessa un tema, reprodueix tot el debat parlamentari amb els comentaris seus. Sí, sí. Lo de l'autonomia universitària li queda dient, fue un debate muy largo, fue aparecido en el BOE y lo dejo consignado. No, vull dir que també és perillós fer servir només això perquè... Sí, és... És útil, però està seleccionat amb una visió determinada. Per això vaig buscar la trajectòria personal del Fernando Soldevilla i vaig barrejar les dues coses. Al principi només volia buscar el seu discurs sobre la mancomunitat, però arriba un punt que les dues coses van lligades. I això va lligat al que discutíem també de la funció pública, clar. Vull dir, de quina funció pública estem parlant? Perquè moltes vegades diem que és una caricatura. Jo no parlo de la caricatura, jo parlo de Fernando Soldevilla Ruz. I parlo del que m'he trobat. També. Sí, però estem parlant de... A mi no hi ha discussió possible, vull dir, estem d'acord. Clar, allò que ja es va dir ahir, que canviaven, quan canviava el govern, canviaven, tenien els teixantes, que també cobraven... No, però el sorprenent, és a dir, a mi que el Soldevilla li haguessin donat un càrrec en el seu govern i que quan haguessin pujat una altra vegada al dato l'haguessin fet teixante, això és, diguem-ne, el normal del període, però que el mantinguin dels 59 anys als 77 anys, que és allò per preguntar-se per què. Per què? Bé, ja ho has dit, el rei i tal. Sí, però això m'ho puc imaginar. Jo intento remarcar entre el que jo penso o el que a mi m'explica i les fonts primàries. Això no deixa de ser un treball bàsicament amb fonts primàries. I a partir d'aquí cadascú es pot trobar el seu discurs.
Però a mi em lligava amb el que explicava l'Enric de marc conceptual, perquè clar, tothom té les seves contradiccions. El Mirall, Valentí Almirall, un dels seus líders és Abraham Lincoln, unitarista. Però clar, el pensament de Lincoln passat per Soldevilla i pràcticament Lincoln es transforma en Calhoun, dient el mateix. No sé si m'explico. I aquest és el problema de tot plegat. Perquè és que el mateix Soldevilla ho diu. Els està acusant de separatistes, però quan de tant en tant se li escapa, el que diu és que el que volen és una Espanya que des de la seva òptica no és Espanya. Per tant, el que és un separador. És a dir, aquests senyors són separatistes perquè no són espanyols com jo penso que han de ser.